quan ja s'acosta la Setmana Santa ja sabem qui va fer el pregó de la ciutat del Cira la periodista Clara Castelló i tindrà lloc el dia 23 de març al Gran Teatre del Cira aprofite eh, que anem a fer una entrevista a la periodista de reconegut prestigi Clara Castelló per a fer-li un xicotet d'homenatge si em permeten en este cas eh, rendir un homenatge com una professional excepcional que ha treballat i treballa actualment de porta més de 30 anys amb dedicació, passió compromís i que ha deixat evidentment, una emprenta inesborrable en el periodisme valencià. Sí, Hi tenen algunes imatges d'ella. Clara ha estat una figura destacada en l'escena mediàtica valenciana durant anys, començant la seva carrera ja fa molts molts anys a la televisió Valenciana i actualment, portant el seu talent i energia al magazin matinal, de Punt Ràdio. La seva trajectòria és un testimoni de la seva habilitat per adaptar-se als canvis a la indústria dels mitjans de comunicació i la seva capacitat per a mantenir-se rellevant i respectada en un camp tan dinàmic com competitiu. Però més enllà dels seus èxits professionals, allò que realment distingueix a Clara Castelló és el seu compromís amb la integritat i l'ètica periodística. I ja tenim la Clara. Què tal, Clara? Com estàs? Bueno, estic abrumadíssima, Rafa. Bona vesprada. Quina presentació, cara. Moltíssimes gràcies. Bon, vaja, no, reconeixien no em reconeixia en algun dels moments, eh, quan parlaves de que està parlant de mi, segur. Eh, gràcies sí. mil. Eh, I en primer lloc, bueno, eh, disculpar-me davant teu, del vostre equip i de tota la vostra audiència, perquè m'haver agradat haver estat més a prop de, de vosaltres avui, però saps que ho hem intentat fins a últim moment, però, bueno, compromisos professionals i familiars m'han impedit que poguera estar ahir, però bueno, pues en una, eh? I, sí. I, en alguna altra ocasió eh, tractarem d'aconseguir-ho i nosaltres estarem encantats de tindre d'ací, bueno, sempre has tingut un gran respecte per l'audiència sempre, evidentment, has demostrat una gran convicció, convicció periodística que a mi personalment sempre m'agrada molt. Però anem a centrar-nos, eh, Clara, perquè, clar, eh, evidentment, no? Eh, que te... Com ha sigut el tema de que te criden per telèfon i te diuen eh, pots fer el pregó de Semana Santa quan el Sira, precisament, eh, és una ciutat eh, on la Semana Santa se viu amb passió. Ja ho crec, ja ho crec. I m'han arribat eh, els rumors que van circulant. De, com és possible que, que siga la pregonera? Eh, S'ha sabut que sóc amiga de Fran, de Mamen, però el tema era, bueno, i, i d'on ve aquesta amistat de, de Maman. Jo he sentit de tot, absolutament de tot. Així és que ara vos contaré de primera mà d'on ve aquesta relació. el fet que, que, em, que, em proposarem per a ser pregonera, ve, això sí, d'aquesta amistat que m'uneix a, a Mamen, i aquesta amistat es remunta fa moltíssims anys. Uh -huh. eh, jo sóc de Cullera, sabeu? Sí. I, I, bueno, resulta que de xicotetes anàvem al mateix col·legi, o sigui, al mateix, de la mateixa germandat, de les germanes de la, de la caritat. Sí. Jo no vaig al col·legi, de, anava al col·legi de la Milagrosa i fèiem unes convivències, no sé, setmanals, mensuals, eh, eren les convivències en les que ens vam conèixer, mamen i jo, en una d'aquestes convivències. Però jo crec que des del primer moment vam forjar una, una amistat molt forta, tan forta que perdura fins als dies d'avui. És cert que, que en els primers anys aquesta eh, amistat es, es materialitzava en el fet que jo em passava tot, pràcticament tot l'estiu, en, en el xalet de Mamen o en sa casa. O sigui, jo mm -hmm. les festes de Sant Bernat, d'Alzira, me les conec com qualsevol alzireny o alzirenya. <laughs> eh, I després, clar, dir, al llarg de, dels anys, les nostres vides personals i professionals doncs, van distanciant-se a poc a poc, però perquè la vida ens porta no, a anar fent altres vides diferents, però sempre hem mantingut aquest i sempre per, pels aniversaris per les festes de Nadal o qualsevol altra, sempre ens felicitàvem, sempre ens hem telefonat, sempre hi ha hagut moments en els que hem mantingut esta, aquesta relació. Després, clar, les xarxes socials a més han contribuït una miqueta més a aquesta relació i ja el dic, fins al dia d'avui, en què continuem amb aquesta amb esta relació, perquè hi haurien altres amistats que van fer, jo recordo gent de Silla, de Sollana, sí. eh, de Xàtiva sí. però, per exemple, aquestes amistats perduraren durant uns anys però ja després, amb el temps, mm -hmm. s'han perdut, però amb Mame va ser tan, tan forta aquesta amistat i, de fet, jo vaig presenciar moments importants en la seva vida, com en el moment en què va conèixer a Francis, sí. Eh, quan parlàvem de, del que suposava per a ella, Vaig que, que coneixia fets molt importants de, de la seva trajectòria i a través d'una altra amiga en comú, que per circumstàncies de la vida s'ha colat també en les nostres vides, doncs, bueno, va eixir la proposta i clar, no em vaig negar d'una banda per això, per aquest amistat que <laughs> el moment, i d'altra pel que justament tu comentaves, Rafa, perquè sí. la Setmana Santa d'Alzira eh, és tan coneguda, està tan arrelada, no només jo diria que la vostra ciutat, eh, a Alzira, sinó que a tota la comunitat valenciana és tan coneguda que, mm -hmm. que, que, vaja, que no vaig dubtar sí. en absolut i ho vaig sí, sí. acceptar de seguida. Així és, així és. Eh, bueno, saludem a mamen, des d'ací, que està veient-nos. Eh, ah, sí? Una <laughs> <laughs> pesaeta. Una pesaeta molt gran. Evidentment, no? Com te sents? Perquè, clar, en, en aquest moment, tu ja ho has fet una, una magnífica introducció, no? Tot, tot com la relació de l'amistat com al llarg dels anys, no? Anar transformant-se, però encara se manteniu aquest gran vincle, no? Perquè en algunes uh -huh. persones sí i en altres no. És un tema, un debat interessant. Eh, sí, sí. Però, clar, en aquest moment que te diuen vas a ser la pregonera, Personalment, com te sents? Una gran responsabilitat, imagino. Mm -hmm, totalment. D'una banda, assumir-se aquesta eh, responsabilitat amb il·lusió, sobretot, de dir, ostres, no? que, que bé que confien en, en mi, però de sobte arriba un moment en què dius, Clara, tu saps què és el que has acceptat, perquè no és un repte fàcil. I, i la veritat és que, bueno, i més sobretot perquè he de reconèixer que així com, per exemple, en la meva família hi ha una gran vinculació a una altra de les nostres tradicions, de les nostres festes, com són les falles, en el cas de la Setmana Santa no, no tinc una vinculació tan gran, Sí que és cert que ara, eh, així en València, visc molt a prop d'un barri també amb molta tradició eh, de Semana Santa, com és el, el Cabanyà, la Semana sí. Santa Marinera també és molt coneguda, però vaja, no tinc directament una vinculació amb cap confraria, ni germandat, ni, ni, ni cap membre de la meva família eh, sorprenentment eh, ha estat vinculat mai, el dic en les falles, el que siga, no? però amb la Setmana Santa no, no tant. Aleshores era per partida doble, no? d'una banda per, pel fet de deixar relació tan estreta que m'unix a, a Mamen, pel respecte que, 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 que tinc cap a, cap a, esta tradició tan nostra com és la Setmana Santa, sí. vaig pensar per un moment de, ostres, no? No, no sé si he fet bé en acceptar este, este repte, el, pero yo vaya sí, yo, yo, eh, sé, yo estoy seguro vaya, que sí que sí que yo es yo espere, yo espere no, no defraudar ya digo, la ilusión es tremenda sobre todo cuando me dona con que de la repercusión que te la persona en sí no la, la figura del pregoner de la pregonera de, de Semana Santa me cada un desde el momento en que es va a ser público y eso aumenta la no diré la pressió, no? però sí la, la responsabilitat que, que ha assumit i, i amb aquesta responsabilitat estic duent a terme el, el pregó, vull dir, perquè estic Clar. encara en, en ell. Ahí, ahí volia preguntar-te jo com, com planeges abordar el pregó tenint en compte l'essència eh, uh -huh. de la Setmana Santa del Cira a veure, no puc fer spoiler, eh? No, vaig a donar-vos... Doncs, Alguna coseta que puguis avançar-nos. Mm, a veure, vos doncs diré que, que, bueno, que estic llegint molt, que estic documentant-me sí. molt sobre tota la Setmana Santa, sobre les cofraries, i centra, em centraré... Bueno, vull tractar de centrar-me almenys en, en, en els elements més característics de, de la Setmana Santa uh -huh. i, i parlar també de les, de les confraries. Però no m'estires de la llengua perquè el tinc ahir molt recent, molt recent, molt recent i a poc que m'estires me el... <laughs> n'aniré més del compte i bueno, vull que siga una, una sorpresa i vull que, que siga el moment, quan arribi el moment en què tot el món uh -huh. Eh, descobrís que és aquestes paraules. Molt bé. Quin missatge t'agradaria traslladar a tota la gent que està veient-nos, que són eh, devots, apassionats de la Setmana uh -huh. Santa, que van, evidentment, estar el dia 23 de març, més enllà de que pogués avançar-nos alguna cosa del pregó, però sí que la gent que va eh, estar present en el Gran Teatre, recorden, el dia 23 de març, uh -huh. tenen que una fita ineludible. Quin missatge llançaries a totes aquelles persones que van acostar-se a vorets? Jo vull que, que, bueno, que tots els algirenys, els irenyes, els germans i germanes, els confrares de les diferents confraries i, i germandats, eh, que sàpiguen que tot i, i no haver conegut de primera mà, podríem dir, la Setmana Santa del l'he coneguda gràcies a la meva professió, uh -huh. tu has dit, són molts anys en la televisió i en la ràdio públiques valenciana, en les que sempre, tots els anys, ens hem fet ressò de les diferents processons i de les diferents tradicions que, que omplin la Setmana Santa del Girà. Eh, ese coneixement, evidentment, el tinc, no he pogut presenciar-la eh, cap any en directe, però que, que això no significa que, que no la conega, que no la respecte i que tot aquest carinyo, tot aquest amor que a través de tota la documentació que, que estic llegint, que m'estic embebent i empapant d'aquesta devoció que se sent i que es viu per els carrers de, de la ciutat d'Algira durant els dies de Semana Santa, des de diumenge de, de Rams fins a diumenge de, de Resurrecció, que tractaré de plasmar-ho en les meues paraules i de transmetre'ls perquè crec que és una de les tradicions més, més vives que tenim actualment, que més es cuiden. Eh, no vull donar més detalls, vull dir, per exemple, com a mostra, no? els dos cels. Eh, que bonic. Tenim... Sí, per això ho vol dir, -se. crec bonic, que, hi ha un... Eh? unes pinzellades úniques que fan pues, això única i característica a la Setmana Santa d'Alzira de... i, que... i que tractaré de donar-hi tradicida a aquestes festes on la passió, on la devoció està tan, tan present d'una manera que els arriba també al cor de, de tots vosaltres, no? de tots els algirenys i, i algirenyes. Que bé. I estic segur que ho aconseguiràs, estem segurs, sí, te rebrem a... els braços oberts, Clara. Gràcies. Abans has comentat el tema de, de l'amistat, una amistat que porta sempre uh -huh. fa molts anys, no? que encara s'ha uh -huh. mantingut i aquest vincle no? potent. Uh -huh. eh, aprofitant també que te tenim aquí ara, com ha canviat el, el món del periodisme en aquests últims anys? No? Tu has estat, uh -huh. des del principi que es va crear, es va crear eh, Canal 9, eh? l'extinta Canal 9, fins ara que estàs en a punt, fent un matinal preciós. Uh -huh. Com ha canviat? Com, has, com ha canviat i com has tingut que anar adaptant-te a cada situació? Uh -huh. Uh -huh. Buf, eh, imagina, no? pues, és dir, de la mateixa manera que, que la societat, que la vida en general ha canviat durant aquests últims 20 i molts, molts, anys, ho ha fet també la professió del, del periodisme. En bons aspectes i, i en dolents, no? perquè en alguns aspectes s'ha precaritzat aquesta uh -huh. professió, s'ha menys preuat fins i tot, no? eh, però bueno, jo crec que som sent un, un servei imprescindible, de primera necessitat. Eh, sobretot mitjans de comunicació com el vostre o com el, o com el de Apunt, eh, demostra la necessitat de tindre aquest mitjà de comunicació de proximitat perquè som el mitjà que al cap i a la fi el compte les coses que passen al costat de ta casa, que són les que en realitat ens importen, uh -huh. sense deixar de, de vista la perspectiva un poc més enllà per a, per a poder conèixer i saber en la nostra llengua tot el que, tot el que passa. Van començar de manera molt rutinària, eh, les xarxes socials han vingut per a, per a quedar-se i, i, ens hem hagut d'adaptar a, a totes les novetats que, que han anat sorgint i apareixent durant aquests anys, però jo crec que tot i això ens hem sabut eh, mantindre ahir com, com un mitjà imprescindible eh, siga el que siga, eh? estem parlant ara de televisió i, i, de ràdio perquè ens ocupa i és en el que jo bàsicament eh, he treballat, però bueno, també la, la premsa escrita no? eh, crec que, que continua sent indispensable i hem de saber diferenciar eh, quin, ha, quin és el bon periodisme, on es fa el bon periodisme, sobretot en aquestes èpoques en el que les fake news, les notícies falses, eh, apareixen amb tanta facilitat i distorsionen tant i arriben a crear tant de tant de odi i tanta crispació que que no és bon, no? Eh, ja tenim altres notícies que que fan que este món no siga tan bo com ens agradaria. Per tant, apartem-nos d'aixòs llocs, d'aquest fons d'informació, que jo diria que ni tan sols ho són, i centrem-nos mm -hmm. en, en el grup eh, Rivera, per exemple, en, en apunt, en magasins com el, com el teu, eh, a prop, o com el meu, de les notícies del matí, que ahir sempre trobaran la, la informació veraç i la millor per, a, per a estar sempre informats i estar a l'última de tot el que passa. Sí, sí. Jo sempre pense que, eh, clar, si permets, eh, sempre pense que hem de ser sincers uh -huh. amb, el, amb, el, amb els espectadors sí, i amb nosaltres mateixos, no? Jo no podria fer uh -huh. alguna cosa que anara en contra dels meus valors i les meves creences, no? dels principis, clar, clar. Jo crec que és la base, no?, de, de fer... Sí, totalment. De, de ser almenys un bon comunicador. Així uh -huh. que, no sé, jo... I la naturalitat. Jo crec que això és, és el que més ens caracteritza, eh, Rafa. De... Uh -huh. La naturalitat i el ser propers al, al, a l'oient, no? a l'espectador. Així és. I eh, agrair la teva... Bueno, eh, sentir-te tan a prop, <laughs> com el programa a prop de tu, <laughs> aprofitant uh -huh. el nom del nostre magazín. Moltíssimes gràcies, Clara Castelló. Un autentic plaer que hagis estat Eh, present, no? Una abraçada virtual, ei, ei, oh. abraço, també. Ui, vos abraça també. energia positiva! I tant, i tant. Ha sigut un plaer compartir estos minuts amb, amb tots vosaltres i vos espero el dia 23 eh, en el Gran Teatre d'Algira perquè puguem tots junts eh, iniciar la, la Setmana Santa d'una ciutat amb la que a la que m'ha unit no? per sempre, podríem dir, eh, Mamen la nostra clavariesa major i, i també, sí. com no, eh, Francis. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies i també una beseta molt gran. Moltíssimes Despronte. gràcies. De tornada per a vosaltres, que vaja molt bé. Gràcies, Clara. Gràcies per la invitació. Adéu. Adéu.